Jo us vaig explicar a les dos rols dels diferents agents, com posa a la diapositiva. Bueno, vaig explicar-vos les aportacions que es van recollir a les sessions presencials i virtuals del procés participatiu. Comencem amb la gent amb els diferents agents que hi ha en el programa OMIA. Si passem la següent diapositiva, veurem l'administració pública. En aquest cas, el paper que representa la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària. Què és el que se li demana? Se li demana treballar amb altres programes i serveis de la pròpia Direcció General, del Departament de Treball, d'Afers Socials i Família i també amb altres departaments de la Generalitat i també amb altres entitats. Això, què és el que aconseguim així? Reforçar el treball en xarxa, unificant esforços, crear sinergies, petites aliances entre entitats i entre les persones. També, què és el que podem aconseguir? Millorar una difusió i comunicació, que moltes vegades és una de les coses que queda més penjada. Promoure la innovació és una de les coses que també és interessant i que és un tema candent avui en dia. En el procés participatiu, una altra de les propostes que també es va posar sobre la taula és el tema dels recursos. Més recursos materials i més recursos humans. Formació, dissenyar un pla de formació conforme a les necessitats que els dinamitzadors i les dinamitzadores necessiten. Per què? Per millorar la seva tasca diària. Amb l'oficina tècnica del programa OMIA, sé que actualment s'està dissenyant un pla de formació juntament amb l'equip OMIA de la Direcció General. Amb la següent diapositiva veurem el següent agent, que són les entitats gestores. Tenim una disparitat o una diversitat entre entitats gestores. Hi ha diferents ens locals, diferents entitats socials i també tenim les administracions públiques, com per exemple el Departament de Justícia o el Departament de la Generalitat. Què és el que es demana a les entitats gestores? Implicació. Una implicació en el territori. L'entitat gestora sí o sí ha de conèixer i reconèixer el territori, perquè si no es desvirtua el seu paper, el seu rol. No només ha de ser merament una entitat que només contracti el dinamitzador o la dinamitzadora. No ha de ser una empresa laboral, sinó que ha de trepitjar el territori. L'ha de reconèixer, l'ha de saber, ha de saber què és el que hi ha. Ha de recolzar també el dinamitzador, ha de saber també, ha de donar publicitat, ha de també fer una difusió dels punts òmnia. I també és una de les coses que vam demanar és trobar o dissenyar espais de trobades per les entitats gestores, que fins ara no tenim. No hi ha un espai de trobada on les entitats gestores puguin posar qüestions o preguntes o algunes dificultats que puguin expressar o que puguin tenir. Ara per ara no hi ha. Els dinamitzadors i les dinamitzadores sí que tenen aquests espais, però no hi ha aquests espais especials destinats per les entitats gestores. A la següent diapositiva trobem el següent paper importantíssim, que és el paper que fan els dinamitzadors i les dinamitzadores. La clau fonamental del programa OMIA. És la cara visible del programa. No? S'ha de posar en valor la seva feina perquè realment formen part o és la part fonamental de tot el programa. No? Què és el que en aquest procés participatiu es va posar molt de manifest? La necessitat de definir la seva tasca. La tasca del dinamitzador o de la dinamitzadora en el punt òmnia. El dinamitzador i la dinamitzadora és una persona reconeguda en el territori.
s'ha d'explicar o s'ha de dir que durant aquesta etapa de confinament i postconfinament han sabut mantenir aquesta interacció social a través de les tecnologies de la informació i de les comunicacions. I això s'ha de posar en relleu, s'ha de posar en valor. Saber poder adaptar-se, tal com s'ha dit en el vídeo, no? Poder adaptar-se a les circumstàncies que han hagut durant tots aquests mesos, no? De passar de la part presencial a una part telemàtica, no? És veritat que coneixen aquesta temàtica, però el poder continuar interaccionar socialment amb la ciutadania a través de les eines telemàtiques, això s'ha de saber fer, no? I és una continuïtat, no? Poder mantenir aquesta interacció. Continuem amb les diapositives i passem amb el següent agent, que són les persones participants. Amb les persones participants, amb una cosa que va quedar clar i el que es volia recalcar era que es volia mantenir aquesta independència, no? Aquesta independència és a dir, apoderar els participants, és a dir, fomentar aquesta autonomia en l'aprenentatge de les persones, que no tinguessin aquesta dependència tant cap al dinamitzador o cap a la dinamitzadora, que siguin més autodidactes, no? Que no sempre estiguessin depenent de la persona que hi és en el punt on hi ha de referència, no? I també que fossin persones que siguin protagonistes a l'hora de definir i de dissenyar les activitats i la programació en el punt Òmnia, que siguin protagonistes. Això ho podíem lligar amb el tema de la governança, no? Un model de governança en el punt Òmnia, no? Ser protagonistes, al cap i a la fi, en el programa Òmnia, que siguin més actius i no tan passius, que no només siguin participants o ciutadans que només vagin a fer una activitat i ja està, sinó que siguin persones actives, protagonistes en aquest punt Òmnia. I per últim, sense deixar de dir-ho, està sorgint molt, sobretot en aquesta època d'etapa de confinament, és el tema dels voluntaris. Les entitats socials que gestionen punts Òmnia tenen voluntaris i alguns d'aquests voluntaris participen assíduament en punts Òmnia. Doncs s'ha de visibilitzar aquesta tasca que estan fent, que moltes vegades queda relada i que no es veu, queda tapada, no? Queda amagada. Aleshores, bueno, hem de fomentar aquesta tasca, hem d'afavorir aquesta implicació i aquesta participació. És important que es vegi perquè cada vegada el voluntariat està agafant més pes, no? I només un apunt que per les entitats que les entitats socials que ens estan veient, per si no són conscients o no ho saben, que la mateixa Direcció General té un servei, que és el Servei de Promoció de l'Associacionisme i del Voluntariat, que té aquest àmbit, que es dedica justament o que té aquesta funció, no?, d'assessorar les entitats en l'àmbit del voluntariat. I ja està, finalitzat aquest eix 2. Moltes gràcies.